Bé, bon dia a tots i a totes. S'escolta bé? Per aquí sí. Moltes gràcies a tothom, a tots els que sou aquí, a tots els que us heu connectat d'arreu per assistir a aquesta jornada que des de la comunitat de pràctica d'entrevista motivacional hem preparat amb tanta il·lusió. Tot seguit, donem pas a la darrera de les activitats previstes en el dia d'avui, la taula rodona, a la qual hem volgut presentar a tres ponents de tres àmbits diferents, que passo a presentar-vos sense més dilació. Faré un petit resum de les seves trajectòries perquè totes elles són molt extenses i molt potents. Carles, Meritxell, Toni, moltes gràcies a tots tres per haver acceptat la invitació del CFG i de la COP i per estar avui aquí amb nosaltres. Començo amb en Carles Soler. En Carles porta més de 30 anys de carrera vinculat a l'execució penal i ens diu que segueix sent un motivat de i per la seva feina. Psicòleg de formació, ha fet diferents tasques i ha desenvolupat diferents rols també als serveis penitenciaris. Ha exercit de psicòleg, ha estat director de presó, responsable de planificació estratègica, responsable també de programes de rehabilitació i darrerament treballa com a tècnic a la unitat d'investigació en execució penal del CFG fent recerca. Aquest bagatge li ha permès integrar la pràctica aplicada, la recerca i la gestió en l'àmbit de l'execució penal. Està especialment satisfet d'haver coordinat l'adaptació a Catalunya del programa Cercles de Suport i Responsabilitat, que fins llavors s'aplicava al Canadà i alguns països d'Europa, i és un dels principals impulsors de la comunitat de pràctica de l'entrevista motivacional que organitza aquesta jornada i, per extensió, doncs, també responsable de que avui estiguem tots i totes aquí. Moltes gràcies, Carles. Moltes gràcies. Després tenim a la Meritxell Torres. La Meritxell Torres és psicòloga i tècnica de relacions públiques. Ha realitzat nombrosos cursos de postgraus i de màster. Disposa d'una llarga experiència en l'aprenentatge i la docència d'entrevistes motivacionals. Va fer també formació específica com a alumna sobre entrevista motivacional i després es va formar per a formar altres professionals en entrevista motivacional. Ho ha fet a diferents col·lectius professionals, metges, psiquiatres, psicòlegs, infermers, en l'àmbit també de la justícia, amb mesures penals i alternatives a la presó, a l'àmbit escolar i tant a nivell nacional com internacional, en països tals com Itàlia, Xile i Bolívia. La Meritxell imparteix docència en entrevista motivacional per a alumnes del Màster de Psicologia General Sanitària i des de fa molts anys ha incorporat l'entrevista motivacional a la pràctica clínica amb pacients amb trastorns addictius i amb famílies amb menors en situació de risc. Membre fundadora i secretària de la Junta Directiva de GESEM, que és el grup espanyol de treball en entrevista motivacional, i membre també del grup MIN, Motivational Interviewing Network of Trainers. Actualment treballa a l'EAIA de l'Alt Pirineu Occidental i l'Aran, els equips d'atenció a la infància i a l'adolescència. Benvinguda i gràcies per estar aquí també, Meritxell. I finalment tenim el doctor Antoni Gual. L'Antoni és psiquiatre, és investigador emèrit de l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pi i Sunyer. Ha treballat i dirigit després la unitat de conductes addictives del Servei de Psiquiatria de l'Hospital Clínic de Barcelona i és el director del Centre Bonanova de Psiquiatria i Psicologia. La seva activitat clínica i d'investigació se centra en l'àmbit de les addiccions, el seu impacte en la salut pública i el desenvolupament de nous tractaments. El doctor Wall és professor en diversos màsters, autor de més de 200 articles publicats en revistes indexades, membre del Consell de Redacció de diverses revistes internacionals, ha participat també en la redacció de guies clíniques pel tractament de les conductes addictives i ha desenvolupat tasques d'assessor en l'Organització Mundial de la Salut. L'Antoni és avui membre d'avui en dia és també membre de MIN, la Motivational Interviewing Network of Trainers, i president de l'entitat GESEM, el grup espanyol de treball en entrevista motivacional, entre d'altres. Em permeteu que destaqui que Antoni Gual, que és com l'anomenem nosaltres, és qui ens ha format a tots els membres de la comunitat de pràctica de la COP i crec que ara que parlo en nom de tots els membres de la comunitat, quan dic que va ser un luxe, no? Doncs el temps que una experiència super enriquidora, doncs que fos qui ens hagués format i tenir-lo com a docent. Val? Llavors, sense més preàmbuls, abans que ens enfanguem, hi ha alguna cosa que voleu comentar, algun apunt que pugueu fer o vulgueu... Pues, el lío, no? Sí? Molt bé. Pues, m'agradaria una mica que ens expliquéssiu primer doncs, com entreu, no? Cadascú de vosaltres en contacte amb això de l'entrevista motivacional, una mica... Qui sigui, endavant.
Puc començar jo, que sóc el que hi va entrar en contacte primer, segur. Ja no me'n recordo quin any va ser, em sembla que va ser el 1986, quan hi havia una cosa que es deia Amazon, i Amazon només venia llibres. Hi havia un internet macarrònic amb el que tots començàvem a treballar, i un bon dia, mirant-me llibres Amazon, em vaig veure un que deia Motivational Interviewing, i com que em va agradar el nom, el vaig comprar. I aquest va ser el primer pas que vaig fer, simplement perquè em va agradar el nom. No hi va haver res més. Me'l vaig comprar, me'l vaig llegir, vaig veure que encaixava molt bé, que explicava el perquè de moltes coses que feia intuïtivament i me n'ensenyava d'altres que jo no sabia. I al cap de pocs mesos, casualitats de la vida, vaig rebre un correu electrònic, que ja existien, no en rebíem gaires, però en rebíem, i parlaven d'un curs que es faria sobre entrevista motivacional a Lisboa. L'Steve Rolnick i el Jeff Allison. I vaig dir, m'hi apunto, perquè vull veure si en vivo i en directo és el mateix que amb els llibres. Llavors va ser una experiència curiosa. Jo no ho sabia, però era un curs finançat per la Unió Europea. Quan m'hi vaig apuntar, el primer que em van dir és envia el teu currículum. La primera vegada que per anar a un congrés em demanen un currículum. Em van dir que hauria d'anar amb tren. Vaig dir que no, que jo aniria amb avió. Després va resultar que em va sortir gratis. Va ser una experiència deliciosa, érem 15 formant-nos amb l'Steve Rolnick allà, i a partir d'aquí ja podria parlar les dues hores jo de tot el que anava passant, però més val que calli que deixi parlar els altres. Ok. I vosaltres, com? Jo primer agrair que m'hagueu convidat a estar aquí, que em va trucar el Xavier, vaig pensar, però jo voleu dir que he de venir aquí a explicar, a parlar? Sí, perquè ens encaixa molt, no? I quan he vingut i us estava escoltant, pensava, però si ja ho han dit, és que ja ho han dit tot, no sé si podríem afegir gaire més. I és veritat que quan hem anat a esmorzar, lo del 20% ho teniu superclar, perquè ja hem vinculat i he pensat, bueno, doncs mira, ara aquí ja podré explicar moltes coses, perquè és veritat que a mi m'és molt difícil separar la part professional de la personal amb l'entrevista motivacional, no? Llavors, clar, se'm barregen sempre... Sempre molt, que de fet els meus inicis els podria explicar el Toni, perquè... Ja quasi no me'n recordo. No se'n recorda, perquè fa uns quants anys, però jo quan vaig acabar la carrera, les pràctiques encara no eren obligatòries i vaig anar a Ponent tot un estiu. Vull dir que va ser els meus inicis a Ponent. I després pues, ja vaig anar a veure el Toni a la unitat, a veure si podia estar allà, perquè volia fer un màster, que no començava, i em va dir, pues, sí, vine al setembre, portes una bata i t'estàs aquí... un any, que van ser doncs, 8 anys. Llargs. I llavors, clar, jo era supernovata i em va dir, mira, que vull fer un seminari de formació amb entrevistes motivacionals, ja que estàs aquí, m'ajudes i així vens. I jo, doncs, vale. I diu, doncs, mira, demà arribarà la Carolina Yen, no? Que és la persona que ens ha acompanyat tots aquests anys que treballa amb el Bill Miller, fas un cartellet amb el seu nom i vas a l'aeroport i l'esperes. I aquí doncs, ja va néixer una història d'amor que ja és com família, no? Per tant, clar, jo ja, això va ser l'any 98, no? Pues per mi l'entrevista motivacional pues, m'ha acompanyat tota la vida. És que no sé pensar que hauria sigut de la meva trajectòria sense... Llavors, jo he posat 10 anys més. Va ser el 96 quan jo em vaig comprar el llibre, eh? No, bueno, ja veieu que la passat. Memòria és veritat que... Un punt matemàtic, no? Segle passat, sí. Segle passat. I llavors, parlant... Clar, de tota aquesta estabilitat, a l'hora d'esmorzar pensava, i m'han preguntat, i la teva parella, dic, clar, jo porto amb la meva parella des dels 15 fins ara. Dic, jo realment sóc molt estable. Això. I he anat veient, però jo m'he quedat amb la parella i amb l'entrevista motivacional sempre. Aquesta part, i em trobo superben acompanyada amb aquestes dues parts. Molt bé, molt bé. Molt interessant, molt interessant. La meva experiència és... més o menys d'una època, per una època semblant, però tan diferent, perquè jo estava a la presó, vosaltres estàveu en llibertat. Estàvem a les presons i recordo que alguns dels que esteu aquí recordareu que aquella època, sobretot a principis dels anys 90, estàvem
era una època molt emocionant perquè estàvem construint un model de com podíem incorporar la rehabilitació, allò que s'anomenava la rehabilitació i la reintegració social a les presons. I un dia algú... sobretot estàvem en aquell moment, recordo, treballant molt amb les drogodependències i començàvem a treballar la conducta violenta, començàvem a aplicar els primers programes per delinqüents sexuals. I recordareu que el model de tractament més important o més nuclear per a aquestes dues problemàtiques i per a altres també era el model de prevenció de recaigudes. I llavors això va ser un descobriment per a nosaltres i vam intentar posar en pràctica aquest model. Però llavors sempre ens quedaven molts dubtes i molts debats. I un dels dubtes és, molt bé, el model de prevenció de recaigudes ensenya o ajuda als interns a evitar les recaigudes. És a dir, partim d'un punt de partida que és que l'intern ja no vol seguir consumint o ja no vol seguir cometent delictes. Però com arribem a que vulgui prevenir les recaigudes? No? Ens preguntàvem. També recordo que per aquella època ens va arribar informació del model dels estats de canvi de Prochaska i Clemente. No? I allò ens va donar una idea, jo crec que molt clau, que ens va portar també a l'entrevista motivacional. Prochaska i Clemente diuen la motivació no és lineal, o no és blanc i negre, sinó que una persona passa pels estats de canvi, però és com una espiral. De vegades puja, la motivació baixa. Amb tot allò estàvem, quan un company, he de confessar aquí, que no surti d'aquí, va arribar al meu despatx. En aquell moment jo era responsable dels programes de tractament. Va arribar al meu despatx i em va portar el llibre de Miller i Rolnick per fotocopiat. Encara el tinc. Tinc l'altre, però encara el tinc perquè el tinc molt, molt carinyo i està molt subratllat. Llavors, des d'aquell moment, la veritat és que sempre han anat passant coses, hem anat treballant i sempre jo he tingut la idea de que no que l'havíem d'incorporar tot el model de rehabilitació. I així fins que, parlant amb el Julio i amb el Jesús, fa ja 5 anys, doncs vam pensar, hem d'implementar la entrevista motivacional als centres penitenciaris. Hem d'anar més enllà del que és formar la gent en entrevista motivacional, que és fonamental, és bàsic. I a veure si som molt ambiciosos, de vegades ens agrada somiar molt. Vam pensar, anem a transformar les persones i fer les persones motivacionals. No? I estem en camí encara. Uh-huh. Encara queda molt per fer, però... Afortunadament. No? Afortunadament, exacte. Cadascú, segurament aquí a la taula rodona, cadascú representa un àmbit diferent, no? L'Antoni amb l'àmbit de la salut, la Meritxell d'atenció a infància i adolescència, en Carles amb execució penal, no? Però al marge d'això sí que m'agradaria, no?, que ens expliquéssim una mica què és el que trobeu útil, no?, de l'entrevista motivacional en el vostre desenvolupament professional i també potser personal, no? Perquè al final, com deia la Meritxell, a vegades és difícil destriar un àmbit i l'altre. No? Què us és d'especial utilitat en l'àmbit de l'entrevista motivacional? Una cosa que a mi sempre m'ha semblat molt clarificadora és la pregunta que li van fer al Bill Miller en una d'aquestes reunions que tenim cada any als formadors. Li van dir, Bill, quina és la diferència entre fer entrevista motivacional i ser motivacional? I se'l va quedar mirant i li va dir 10 anys d'experiència. I jo crec que és una descripció molt simple d'un fenomen molt important que a vegades descrivim l'entrevista motivacional com una sèrie de tècniques, i les tècniques hi són, i a més... com totes les habilitats, com més les perfecciones, més potents són, i no les vull infravalorar en absolut, però al final no hi ha entrevista motivacional si tu no tens una actitud davant l'altre, que és una actitud
humanista, de mostrar interès, de realment voler ser útil a l'altre, no? I aquí, si tenim temps després, m'agradaria fer reflexionar tots els que estem aquí per què coi ens dediquem a aquest tipus de feines tan dures i no a d'altres, no? I quina rellevància té això i què ens hi aporta l'actitud motivacional aquí, no? Però al final, com que això acaba sent una actitud, la tens quan arribes a casa, és a dir, les meves filles han vist això a casa i han dit, jo també vull fer aquest curs, i totes dues han fet... I després han dit, ara ja sé què fas amb mi a casa. Ja. Ara ja tenen 39 i 37 anys, o sigui que... Ja t'han pillat, no? Ja. Sí, però estan encantades, no? Però al final, què et vull dir amb tot això? És a dir, tu pots fer servir només quatre microhabilitats de l'entrevista motivacional i t'ajudaran una mica, i ja està bé, i pots... Però si ho fas servir molt, acabes veient que et surt més a compte funcionar així que d'una altra manera i acabes vivint d'aquesta manera, no? I quan agafes un taxi, et mires el taxista d'una manera diferent que quan te'l miraves abans d'imbuir-te d'aquesta actitud humanista davant de la vida que estem vivint, no? Jo tinc una filla adolescent que a mi sí que em diu no em facis teràpia i de moment no m'acaba de funcionar amb ella. És veritat que, clar, jo treballo en un equip de protecció de menors. Absolutament cap família ve voluntària a veure'ns, sinó que venen amb molta por, perquè és una realitat que nosaltres podem prendre la mesura de que els seus fills hagin de marxar de casa. I a vegades hem de prendre la mesura i hem de continuar treballant amb els pares, no? Amb la qual cosa el repte és com... I amb tot això com fas que confiïn en tu per treballar, per després fer el retorn? I jo penso, és que clar, jo sense l'entrevista motivacional és que no ho sabria fer, no? I també penso, bueno, clar, jo amb molts anys que porto treballant no he tingut mai ni una baixa, no? La de maternitat i ja està, dic, pues, alguna cosa jo crec que deu tenir a veure, no? L'entrevista motivacional com a equip, no? Que ens ajude a treballar d'una manera diferent. I és veritat que amb les nostres famílies i també amb els vostres usuaris, jo penso que el que té realment més poder, i vosaltres ho heu estat parlant molt i està molt bé, perquè jo crec que és el més important, és la part de l'esperit, de la mirada, no? Que les estratègies i les tècniques estan molt bé, però estan al servei de l'esperit, no? I aquest tracte humà, que després penso, com pot ser que encara haguem d'estar parlant de que el més important és el tracte humà, no? Que sembla que tot això hauríem de tenir ja molt integrat i que encara estem parlant que això és el que més impacta, més sorprèn i més ajuda, no? I és el que hem de treballar. Però realment això et permet, doncs jo, clar, hi ha famílies que portem 20 anys treballant, no? I has portat a les filles i ara les portes com a mares. Però és veritat que si hi ha aquest espai de confiança pots fer. Hi ha famílies que portem, doncs això, 15, 20 anys, no? Que et diuen, és que hemos crecido juntas. Pues sí, no? I hem fet retirades, hem fet retorns, no? Però aquesta base de confiança ens ha permet fer tot aquest camí, que no és màgia, eh? Perquè a vegades havia preparat una presentació per avui, que al final l'hem reconvertit, i pensava que la nostra tasca a vegades és passar de la visió que tenen de nosaltres com a l'home del sac a com una fada madrina, sense vareta màgica, no? Però amb aquest interès, en promoure el seu benestar i alleugerir problemes, no? I és veritat que aquest pas, de l'home del sac a la fada madrina ens ajuda molt a l'entrevista motivacional. Sembla molt interessant això que expliques, perquè un dels dilemes que tenim des d'aquella època que us explicava a presons és sempre, però clar, podem ser empàtics, podem treballar l'entrevista motivacional en un context com el nostre, que és que la presó està per gent que està allà tancada contra la seva voluntat. Uh-huh. I jo crec que ho has definit molt bé. Jo també fent una mica de relat, no? Recordo aquest llibre que em van portar. Una de les primeres coses que vaig llegir va ser un exemple que expliquen Miller i Rolnick, que és d'un terapeuta i un client, que és una persona que arriba a la consulta. Llavors el terapeuta li diu, parlo de memòria, igual m'he oblidat alguna cosa, però el terapeuta li diu, bueno, molt bé, bon dia, quin és el motiu que el porta aquí? I ell diu, bueno, és que la meva dona està preocupada perquè bec alcohol. Diu, o sigui que vostè és un alcohòlic.
Diu, no, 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 jo no sóc un alcohòlic, escolti. No, el que passa és que la meva dona és una mica exagerada. Però bueno, pel que veig al seu historial, ha estat detingut per conduir sota els efectes de l'alcohol i això ja porta molts anys. També ha tingut... No, no, escolti, que jo no sóc un alcohòlic. No. I així, una història que s'allarga molt i seria molt llarga. Llavors això em va il·luminar molt, no? Perquè jo pensava, jo que havia estat treballant també a la presó de psicòleg i pensava, bueno, és que aquesta és la situació típica que de vegades ens trobem, no? No, no, has d'anar a l'escola, no? Com un dels exemples que tenim ara. O no, no sortiràs de permís fins que no sé què. O has de deixar les drogues. O no facis això, no facis l'altre. No? I després vaig pensar, bueno, si aquest no és el camí, quin és el camí? I vaig trobar moltes... Abans dèieu que no és el més important, les tècniques. És veritat, però vaig trobar una capsa d'eines també, que em va ser molt útil, sí. No? I així resumides coses que a mi m'han semblat útils. Jo diria, la idea aquesta, la primera és la de no confrontar, no? L'exemple ho explica molt bé. I també el que parlàvem abans, no? De gestionar la resistència. La resistència, amb els anys, m'he adonat que primer la veus amb els altres, però després la veus amb tu mateix. I el que hagi fet l'esforç de deixar de fumar, per exemple, com és el meu cas, pues haurà trobat amb moltíssimes resistències. És que ara no és el moment, és que amb l'estrès que tinc... És que... I llavors, quan ens passa a nosaltres, ens sembla justificable i ens sembla totalment lògic, però quan ho veiem en els altres, ens sembla que no estan motivats. No? I llavors, la tècnica de l'entrevista motivacional ens ensenya això i dues coses més que m'agradaria destacar. No, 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 no farem ara una dissertació, no? Però l'empatia, és a dir, intentar entendre a l'altre i intentar què li està passant i per què vol canviar i per què no vol canviar i desenvolupar l'autoeficàcia. És a dir, una cosa que jo pensava que fèiem poc en aquell temps i jo crec que cada cop fem més, no? Que és les persones amb les que treballem ajudar-les a descobrir, a evocar la seva capacitat de canvi i que sí que són capaços de fer més coses de les que creuen o de les que els han fet veure que poden fer, no? Bueno, mil coses que em venen al cap, però jo crec que és una eina superpotent i que, a més, es pot aplicar fins i tot, és més útil en contextos com el que tu explicaves, el context de la presó, no? Jo, si puc afegir, ara que estaves mencionant la resistència que abans també es comentava, jo penso que la història de la resistència dins dels... com s'ha conceptualitzat dins de l'entrevista motivacional, també va molt... explica molt bé aquesta visió humanista no confrontativa, no? De fet, en aquest llibre que et van fotocopiar, sortia com un dels principis bàsics era el rolling with resistance, no? I si mireu la tercera edició del llibre, busqueu resistència i no la trobareu. No es menciona, no apareix. I això és, jo crec que és un gran avenç quan precisament a base de treballar motivacionalment el que hem acabat descobrint és que la resistència no està en l'usuari. No? I això ens ha permès canviar de discurs i canviar la mirada cap a l'usuari. Si aquest usuari, jo li dic tu ets alcohòlic i em diu no, no sóc alcohòlic, s'està produint aquesta situació de discordància que abans en dèiem resistència perquè la relació grinyola. I llavors això permet un salt qualitatiu molt important per mi, que és que aquest tio és resistent. Hosti, quin plasta, conyic, pesat. No? Tot el pes queda en l'altre. No? Jo, clar, si ell és resistent, jo què hi haig de fer? No? Quan descobrim que no hi ha gent resistent, que el que hi ha és discordància en la relació, això canvia la mirada totalment, perquè llavors és
Molt bé, aquesta relació no funciona. I qui és el responsable de gestionar la relació? És ell o sóc jo? No em culpabilitzaré, però busco solucions. No em quedo tan tranquil dient no està motivat, és resistent, sinó que m'obligo a dir com ho puc gestionar d'una altra manera, en lloc de dir-li ets un alcohòlic, perquè no li dic la teva dona pensa que beus massa. No? I quan jo li dic la teva dona pensa que beus massa, aquell senyor no s'enfada. Aquell senyor em diu, sí, bueno, potser una mica té raó, però és exagerada. No? I em dona una possibilitat de treball que l'altra actitud no em donava. I això passa en les addiccions, passa en el món de... que està la Meritxell, passa en el món que esteu tots vosaltres, no? I, de fet, ara jo estava pensant, quan us parlava abans de Lisboa, qui em va formar a mi va ser el Steve Rolnick, que era un psicòleg clínic, i el Jeff Allison, que és un treballador social que treballa en probation. És a dir que és obvi que des de l'inici l'entrevista motivacional ha estat molt involucrada en tots els temes de privació de llibertat. Ara estava pensant, no? Que també sent motivacionals, en recollir el guant d'això que deies abans de... si tenim temps, anem a fer-los pensar una mica per què coi es dediquen a aquesta professió que es dediquen, no? I què proposes que fem, Antoni? Endavant. Hi ha una cosa que jo penso que és important, no? És a dir, tots vosaltres i els que ens esteu escoltant por ahí, heu triat un tipus de feina molt dur, no? Jo he triat treballar amb bojos, és a dir, us puc entendre perfectament. Per què coi us compliqueu la vida? Per què coi heu triat la feina que heu triat, no? Quins són els motius que teniu? Estaria molt bé poder-ne sentir 3 o 4 o 5, no? El públic també, el d'aquí i també el de casa o el... Va, vinga, va, digueu. Algun valent, alguna valenta. Voleu ajudar? Algú més està d'acord amb aquesta perspectiva? La gent té dret a tenir altres oportunitats, ens comenta. No, per mi, perquè és un repte, perquè darrere d'aquella... Sí, és un repte per descobrir l'altre, no? I trobar-me alhora. Però tu deies abans que el que t'emportaries de tots els anys de treball eren aquelles converses, aquelles coses compartides, aquelles emocions, no? Haver viatjat amb l'altre, haver compartit, és el que m'emportaré i em sento molt agraït per això, a més, no? M'he pensat que és la sort més gran que tinc, és poder treballar amb això, independentment de totes les... Però, bueno, per aquesta qüestió humana, no? Del viatge, del conèixer, això també entronca amb coses meves de com sóc jo, no? Però, bueno, aprendre, conèixer, compartir, no sé, aquesta oportunitat, no? A mi em fa pensar una mica això, quan... penso en qualsevol de vosaltres que, per exemple, treballa en un centre penitenciari, no? Què vaig a fer quan vaig allà, no? Si vaig simplement a vigilar la gent, si simplement vaig a complir aquesta funció, que en part també l'hem de complir, eh? Vull dir, o vaig allà a intentar ajudar, com deia la Núria, no? Perquè si vaig allà per complir l'expedient, per guanyar-me el sou... i ja està, doncs segurament puc tenir aquest funcionament més burocràtic, més que se'n diu funcionarial, mal dit, però se'n sol dir així, però això ha de ser un desgast horrorós. Passar-me la vida treballant així, buf, si jo he triat aquesta feina perquè vull ajudar i m'ho passo bé treballant, és perquè aconsegueixo connectar amb les persones. Si no connecto amb les persones, això serà un treball rutinari que, com deia la Meritxell, agafaré moltes baixes, no? I si la Meritxell no ha agafat baixes,
molt probablement és perquè s'ho passa bé treballant, en part. També pots tenir mala sort a la vida, no? Però l'estrès que pot generar la feina que fem, si no la podem fer amb unes gratificacions, amb una possibilitat de retorn, i això vol dir connectar amb l'altre, i connectar-hi des d'aquesta posició d'intentar ser-li útil, d'alleugerir el seu patiment, d'ajudar-lo a que utilitzi els seus recursos per tirar endavant, no? Això és el que t'omple, això és el que fa que tingui sentit l'esforç que estàs fent, no? Sí, perquè de fet, a vegades, no, posem molt èmfasi en els resultats o en planificar, no? I de fet, clar, quan ja portes molts anys acompanyant persones, i clar, jo sempre li dic, jo tinc de temps de 0 fins als 18, vull dir que em dona molt marge, no? Que sempre et retornen que el que és important és l'acompanyament, no? Passi el que hagi passat, no? I el fet d'haver-se sentit acompanyat, no? I és que realment en aquesta vida el que més ens és útil és sentir-nos acompanyats amb tot el que passem, no? I amb persones, no, que s'han sentit doncs, molt poc acompanyades, molt jutjades, molt etiquetades, no? És com una nova experiència que dius, doncs, que important és, eh? Perquè, clar, amb aquesta relació d'ajuda, l'hem de pensar com l'establim, no? Perquè és veritat que podem tenir molt bones intencions, però amb aquesta interacció podem ajudar o podem perjudicar, mm-hmm, no? I això és el que hem de veure, que és el que realment ajuda quan estem en aquesta posició, quan dius acompanyats, no? Segurament hauríem de dir guiats. També. Perquè el que estàs fent no és només sí, un acompanyament. Estàs fent un guiatge, no? Sí, evidentment, que com a professionals tenim aquesta part. Encomanada. Jo crec que això últim que deies és molt important, no? Molt bé, podem tenir bones intencions, però hem de saber com, no? I, Toni, tu al principi feies una pregunta que és la pregunta clau, no? Amb lo dur que és lo dura que és aquesta feina, no? Com és que ens hem posat a treballar la feina que tu fas, la feina que fem a presons, no? Que és una feina que no ho podem negar, és una feina difícil, molt difícil, perquè només cal que mirem quin és l'encàrrec que tenim tots els que treballem a les presons, no? La llei ens diu el tractament és allò que ha de servir per fer de la persona una persona amb la intenció i amb la capacitat de viure respectant la llei penal i subvenir a les seves necessitats. Això és el contracte que tenim, no? O sigui, entres en un món com el de les presons, on hi ha relacions humanes amb els companys i també amb persones que estan en una situació molt difícil i els has d'acompanyar o els has de guiar, no? Jo no sé la vostra experiència, però quan jo recordo quan començava a treballar ja fa molts anys a les presons com a educador, com a psicòleg, jo em preguntava per tot això, no? I sobretot quan veies el dia a dia les situacions dures i difícils i quan veies companys que portaven molts anys i alguns era com si se t'obria la llum quan el trobaves i altres t'amargaven la vida, diguem les coses tal com són, no? I jo la solució que vaig trobar va ser... A mi m'agrada treballar amb persones, em sento bé si jo sóc capaç d'aportar coses a altres persones que els ajudi a créixer o a superar dificultats, però per fer això jo necessito tot un arsenal de coneixements, de tècniques, de capacitats, també d'actituds, d'aprendre dels mestres. És a dir, jo he d'estar aprenent contínuament i he d'estar aplicant allò que estic aprenent contínuament, perquè és que si no acabaré com aquell que m'amarga la vida, no? I jo crec que aquest és un dels elements... Aquell que t'amarga la vida i que ell és un amargat. I que ell és un amargat. Sí, jo no vull acabar com aquell, perquè ell és el mateix. No? Sí. No, aquesta actitud d'humilitat, no? També, que forma part de l'esperit de l'entrevista motivacional, de constant aprenentatge, no? Estem veient, no, que els àmbits en els que vosaltres també desenvolupeu la vostra feina són al final tots ells àmbits on hi ha present la demanda, no? El patiment, la necessitat, són espais o judicialitzats o amb problemàtiques de salut o espais amb barrots, espais socials, i per això segurament cobra tanta importància, no, l'enfocament de l'entrevista motivacional, en tant que reconeixement com a una filosofia o una pràctica, no, molt centrada sobretot en la persona, no? Molt centrada en l'altre.
No sé si vosaltres també no, destaqueu o ens podeu explicar alguna experiència d'aprenentatge, de coses que vosaltres no, heu après gràcies a l'entrevista motivacional, alguna anècdota concreta o de, ostres, això, gràcies a l'entrevista motivacional, doncs me n'he adonat que... O... Jo en tinc un parell, si voleu. Vinga, endavant, Meritxell. Parlant de l'autoeficàcia, no? I de la importància d'afirmar, i és una cosa personal, que és veritat que a mi de la Carolina, el que em va impactar és com va afirmant per la vida. No? I jo primer pensava, passaves com estar una mica de vergonya, perquè, i després veies el poder que tenia i deies, quina pena que no ho fem més. Hi ha una anècdota que sempre explico perquè a mi em va impactar molt. Jo estic vivint en un poble de 8 habitants, som 8. I la relació entre els 8 no és massa bona, diguéssim. I ho he provat, Llavors jo tinc una granja de corders al costat i amb el pastor és amb el que tenim més conflictes. I llavors ell té la seva mare treballant amb ell i sempre i la Carolina estava a casa i l'estava mirant. Com la senyora amb una ganxa agafava una paca de palla i l'anava traient i se la mira una estona. Y em diu, Meritxell, qué imagen tan bonita, se lo quiero ir a decir. Y yo, Carolina, ¿en serio? Diu, sí, vamos. Y yo, bueno, pues anem al carrer. Y yo, María, dic, mira, que hi ha una amiga americana que et vol dir una cosa. Y llavors la Carolina l'agafa de les mans i li diu, María, qué gesto tan bonito. I la María es va posar a plorar, se'm mira i em diu, mai ningú a la vida m'havia dit algo tan bonic. No? I vaig pensar, clar, quin poder que tenen les afirmacions, no? Quan un les sent, quan són veritat. I vaig pensar, és que realment és una eina que hem de... No? Que si tu te la creus, té molt, molt poder. I clar, jo amb la Maria continuo igual i sempre que em veu, quan ve l'amiga americana? Jo, aviat. Però és veritat que amb les afirmacions, no? I ella, doncs, va a un restaurant, dine bé, doncs que surti el cuiner que el vull felicitar. I tu veus el cuiner, el content que torna a la cuina, dius, perquè si ho pensem, perquè no ho fem més? No? Perquè moltes vegades ho pensem i amb el poder que tenen, dius, pues, perquè no ho utilitzem més? No? I és veritat que amb això pues, també va aprenent i va practicar. I l'altra... Sí, perquè n'has dit dues, N'he dit dues. L'altra, és veritat que, clar, tants anys d'entrevista motivacional hi ha coses que tu constantment no, et vas replantejar, et vas qüestionant i una de les experiències jo més dures que he tingut va ser que vaig estar a Bolívia fent formació en entrevista motivacional amb educadors que treballen amb nens de carrer, nens que viuen en situació de carrer, consumidors de clefa. I llavors, clar, jo deia, jo no en tinc ni idea si això funcionarà amb aquesta població. Jo us puc explicar el que és l'entrevista motivacional i després vosaltres m'heu de dir si això funciona o no. Llavors, pues, per les tardes, pues, sempre sortia al carrer amb ells, amb els educadors i amb els professionals. Llavors, un dia dels que vam sortir al carrer hi havia tres nens, tres germans. Un tenia 10 anys, l'altre 8 i l'altre 6. Un havia tingut un coma etílic, l'altre li havien apallissat i l'altre portava una ganivetada. I llavors, el gran i el petit van dir que sí, que pujaven a la furgoneta i se n'anaven al centre. I el del mig va dir que no, que ell es quedava al carrer. Jo, què vaig fer? Jo, impossible. No? Aquest nen no el podem deixar al carrer i vaig començar a ser superdirectiva i dient-li no pot ser, no et pots quedar, mira el que li ha passat als teus germans, bueno, tot. I el nen m'anava dient, m'estàs maldiciendo, i vaig pensar, a veure, sigues motivacional i dona-li la volta amb això perquè estàs fent el contrari del que s'ha de fer, no? I llavors vaig dir, vinga, va. I li vaig dir, digue'm què és el que t'agrada d'estar al carrer. No? I llavors ell em va dir, pues, la calle me da plata, la plata me da clefa i la clefa me hace sentir bien. No? Llavors deia, bueno, hi ha algo que no t'agradi tant? Deia, bueno, el que els ha passat als meus germans, però jo de moment vull continuar al carrer. No? Llavors dius, bueno, pues, et sembla bé que ens veiem un altre dia si coincidim? I em va dir, vale, no? Podem parlar un altre dia. I és veritat que són situacions que tu realment penses, si hagués pogut l'agafo, això és... És veritat, però dius, amb quin tipus d'intervenció tenim més probabilitats d'èxit? No? Si jo hagués continuat dient-li, maldiciéndolo, perquè a més era una discordança clara, que m'estava dient, no vas bé, no vas bé, no vas bé. No? I la idea és poder dir, vale,
canvio d'estratègia i com tenim més probabilitats d'èxit de que això funcioni. No? I clar, la resposta sempre és l'entrevista motivacional, no? que t'ajuda a entendre el que està passant, i encara que és molt dur, però també és evident que el canvi de les persones no depèn de nosaltres, no? Que nosaltres podem facilitar o no, però no podem fer el canvi per ells, no? I hem de respectar, encara que sigui un nen de 10 anys, que estigui en situació de carrer. Wow. És veritat que aquí et qüestiones ja també tota l'ètica de l'entrevista motivacional, no? Que és una altra part important. Mm-hmm. Ara estava pensant que quan et trobes en situacions com aquesta, com la que tu et trobes, no? Tres nens i un es vol quedar al carrer, el temps és molt limitat i dius he de resoldre aquesta situació amb el mínim temps possible. I llavors això ens impulsa moltes vegades a intentar ser directius, però ja hem vist que no funciona. I jo tenia preparada una altra anècdota, però m'he recordat d'una que no és meva, però que és potser més interessant, perquè demostra com, no és exactament una entrevista motivacional, però sí, amb aquest tipus d'enfoc podem aconseguir molt en poc temps. I era una cosa que vaig llegir que explicava Isabel Allende, sabeu, l'escriptora. No? Mm. Isabel Allende, sabeu que va morir la seva filla i arrel de que va morir la seva filla va tenir la seva relació de parella va començar a anar molt malament. I llavors ella explica que van anar a visitar a un terapeuta que era, sembla recordar, perquè ja fa molts anys que ho vaig llegir, sembla que deia que era un terapeuta zen. Ja sabeu, la mentalitat zen de poca intervenció i de més, no? I llavors, ella explica que estaven a la consulta, ella i el seu marit, i pues, el que era d'esperar, no? Començant a retreure's coses una a l'altre i la situació es tensa cada cop més i més i tota la hostilitat i tota la ràbia que hi havia entre els dos comença a aflorar i entren en una discussió d'aquestes que passen en les parelles quan estan en una situació així. El terapeuta els estava mirant amb una cara amable i en un moment determinat només va fer una petita i curta intervenció, va dir quanta pena i quanto dolor. I explica Isabel Allende que arrel d'això, d'aquesta petita intervenció empàtica, els dos es van desfer en plor i es van abraçar. No? Llavors, de vegades, no sé per què m'he recordat el que explicaves això, no? De que tenim molta pressa moltes vegades i pensem, i una de les, perquè ho hem parlat durant molt temps a les persones, no? Clar, però tu saps lo curta, el poc temps que tenim per fer una entrevista o la pressió que tenim del temps. I jo crec que tu has posat un exemple que il·lustra això, no? De que no ajuda tenir pressa i voler ser directiu per resoldre la situació, sinó que també pot funcionar un enfoc motivacional. Sí, i moltes vegades, no? Sí. Molt curt. És a dir, simplement, no? Quanta pena, quanto dolor. Li estàs dient, t'estic veient, sí? Sí. I des d'aquí, com... Va desmuntar tota la dinàmica. Sí, sí. Comencem amb una altra paradigma. I a vegades això vol un temps de cocció. És a dir, és possible que la teva intervenció sigui molt curta. Mm-hmm. També és possible que aquella intervenció curta no tingui un impacte immediat, sinó que allò que has sembrat, quan la vida porti en aquella persona a situacions determinades, li retorni, l'ajudi a funcionar d'una manera diferent i sigui llavors quan es produeix el canvi. És a dir, que realment és complexa tot això, no? I, Antoni, tu, no? Amb tots els anys que portes, alguna experiència... Costa de triar. Sí, costa de triar, clar, estàs buscant aquí tots els arxius. Com que abans es parlava de les famílies, em venia al cap un nano que tenia un problema addictiu i que venia amb el seu pare. El nano tenia 25 anys, això farà 3 o 4 o 5 anys, i el seu pare doncs devia tenir els 50 i pocs. Imagineu un pare d'aquests absolutament rígids, autoritaris, que les coses són quadriculades i que literalment m'aixecava
amb aquell noi que, a més, feia mèrits per seguir sent matxacat. Estaven en aquests cercles viciosos. I una cosa divertida va ser quan aquest nano va evolucionar molt bé i al cap de 2 anys, quan li estava donant l'alta, aquest pare, que sempre venia rígid, tens, agafa i em diu: doctor, no es pensi, que jo he après molt veient com vostè tracta el meu fill. Aquell home, sense que jo li donés cap instrucció, simplement va veure que de la manera que jo tractava el seu fill es produïen canvis que no eren els que es produïen quan intervenia ell, i com que en el fons s'estimava molt el seu fill, va ser capaç d'anar canviant la seva rigidesa sense que jo li digués: fes això, fes lo altre, simplement modelant. I va ser un element important en què aquell nano pogués evolucionar, no? I situacions d'aquest tipus jo crec que se'ns en donen, aquest potser perquè era extraordinàriament rígid, no? Però vull dir, molt sovint aquesta manera de treballar et dona satisfaccions molt importants, que són les que t'ajuden a seguir treballant de la mateixa manera, no? I a no cremar-te i a no agafar baixes, no? Jo me'n recordo un dia, fa molts anys, Toni, que a la clínica tu portaves un pacient individual i jo el portava a grup. I quan va acabar els 2 anys de grup, un dia deia que havia pensat en tornar a veure's. I diu: ja li he dit al doctor Gualdic, dic, i què li ha dit? Diu que és la meva decisió, que depèn de mi. Dic: ai, què farà? Diu: doncs no, com ho he de fer? No? I diu: realment, no, quan li retornes la responsabilitat a l'altre, és que és, no? Qui més li interessa que les coses funcionen és un mateix, no? I només amb aquesta frase que li vas dir, no?, de tornar-li la responsabilitat, que era la seva decisió, doncs ell ja va fer tot l'argument, no? No, moment, doncs no, clar, com ho faré? Hi ha una cosa, que hi ha molt poca gent que ho coneix. Hi ha un llibre de teràpia de grup d'orientació motivacional, el del Baruch Levine, dels anys 80, que no té res que veure amb tota l'entrevista motivacional, però és grup motivacional, no?, amb uns conceptes molt diferents. Però una de les frases que ell col·loca allà, que crec que a mi m'ha ajudat molt, és el "Who is going to worry?" Qui se n'ha de preocupar? Sí, en aquest exemple, sí, vostè claríssim. Vol tornar a veure? Jo me n'haig de preocupar. No, no, s'haig d'aconseguir que se'n preocupi ell. Uh-huh. Tu delinquiràs? Me n'haig de preocupar jo? No, no, és la teva vida, és la teva... Quan respectes la responsabilitat de l'altre i no entres en paternalismes absolutament inadequats, perquè infantilitzes l'altre, molts, si ho fas amb respecte, sí, si no ho fas d'una manera confrontativa, aconsegueixes que l'altre connecti amb allò que realment ha de connectar. No? Totalment. Ara que vèiem i t'escoltava, Meritxell, també, no?, ens ha semblat interessant, doncs, convidar algú que fos, no?, també d'un altre àmbit diferent, i en infància i adolescència, no?, i en situacions de risc com les que manegueu amb una EAIA, no?, quan és especialment que es posa de manifest, o en quins moments de tot el vostre procés o de la vostra feina es posa, és més evident que l'entrevista motivacional és una eina potent amb la que, no?, tirar endavant i anar acompanyar de la mà aquestes famílies? Pues jo crec que durant tot el procés, Primer, evidentment, perquè hem de vincular, i un ve amb moltes pors que són molt lògiques i molt normals, O sigui, que tenim aquest clima de seguretat i confiança, i després perquè el camí normalment és llarg i no és fàcil. I llavors, clar, a vegades sí, que en molts moments hem de prendre decisions i hem de fer que amb aquestes decisions la família ens acompanyi i estigui d'acord. Llavors, clar, és sempre quan apareixen també, bueno, resistències o discordances, que en tenim cada vegada menys, de veritat, perquè, no?, el fet de treballar d'aquesta manera fa que al final en tinguem més en professionals que en famílies. Però és veritat que és constant, no?, per nosaltres. O sigui, és una qüestió exacta. Amb ella a tot arreu, no? Sí, és que és des del principi, amb tot el que va passant, i sempre, clar, tenim moments... normalment són moments complicats, no?, si has de prendre mesures, si no... Clar, no?, perquè que una família, penso, no?, que estiguin d'acord o t'acompanyin amb una retirada, no?, pel seu fill. Sí, clar, i després has de fer la retirada i després no, però ara confia perquè torni, no? Clar.
Ara és una mica boig. Però és veritat que sí que fer-ho d'aquesta manera... Mira, l'altre dia, amb el tema de les afirmacions, perquè després les famílies a vegades t'afirmen, eh? És una mare, doncs això, portem 20 anys amb ella, té 4 fills i hem fet 2 retirades de casa, eh? Havíem tornat els fills, havíem tornat a marxar, 3 amb centres, i la nena, la petita, encara està en una família aliena. I el gran ja té 22 anys. I truque i diu, que llames a José i le digas esto. I a ver, Jackie, que tu hijo tiene 22 anys. I a mi què més me da? No? Perquè un dia has estat aquí, doncs ara el truques i li dius. Bueno. I ella s'ha canviat de província, estava a Tarragona, i de tant en tant l'anem a veure, perquè ja no l'hem canviat, tota la vida amb ella. I estàvem al domicili i truquen i em diu, no vas a coger el telèfon, no, hablando conmigo? Dic, no, no, és mi jefa, però tu tranquil·la que no le voy a contestar. I em diu, a ver, com que tu jefa? Jefa tendrías que ser tú. ¿Cuántos años llevas trabajando y ayudando a familias? Ya está. Si es que nos habéis ayudado mucho. A las familias, a los niños. ¿Dónde vas con el coche? Arriba y abajo, la nieve. Si quieres, yo hago una recogida de firmas. Porque a ti te toca ser jefa. Con el ordenador, el cafetito y mandando a las jóvenes. Que ya nos habéis... Pensaba usted, ¿no? No, pero bien, que ya nos habéis ayudado mucho, ¿no? Y penses que amb lo que hem passat amb aquesta mare, no? De fer 2 retirades, wow. Tot el que et retorni això, realment deies, pues quin valor, no? I és veritat que l'hem acompanyat i l'hem guiat amb una vida super dura, que els seus fills no estan amb elles, però tot això és capaç de retornar-te, no? De retornar-te aquesta part. Exacte, la percepció subjectiva d'ajuda, no? Que al final... Això és el que compta, no? Aquestes famílies, que és el que retornen, no? I és el motor de tot. Sense això és difícil que hi pugui haver altres coses al damunt. No, està amb la recollida de firmes, com sempre. Val. I ara, sí. Tant també que tenim no? a 2 ponents que estan molt en l'àmbit de la recerca i la investigació, no? No sé si ens podíeu fer alguna pinzellada de quines són les novetats o les últimes descobertes en relació... amb l'entrevista motivacional, si hi ha, no sé, quines línies de treball o noves, exacte, descobertes, o cap a on va això? És complicat. Ara, ahir vam decidir que s'aplaçava el Congrés Internacional que havíem de fer el juny del 24 fins al juny del 25. Mm-hmm. Que es dedica exclusivament a recerca. Jo diria que hi ha dos línies de recerca. Una sobre els processos, sobre les tècniques, i una altra sobre els terrenys en els que s'utilitza. No? Uh-huh. Llavors, sobretot en l'àmbit de en quins terrenys utilitzes les tècniques motivacionals, cada dia hi ha més i més i més territoris en els que s'estan utilitzant. No? Fa poc vam tenir una tesis doctoral aquí a Barcelona sobre el seu ús amb el raspallat de dents en els nanos. No? Wow. Que sí, pot semblar una tonteria, però... No, té una... I a més, és, del punt de vista científic, això és interessant. Quan tu vols investigar una cosa, has de poder mesurar els efectes. Llavors, si els efectes és si la persona està contenta, tenim un centímetre molt dolent per mesurar si la persona està contenta o no. Però si els efectes és si la persona es raspalla bé les dents, tenim un sistema molt precís que és veure la placa, fotografiar-la, mesurar-la i, per tant, tens una precisió brutal, la qual vol dir que veus més fàcilment l'impacte. I una sola entrevista de 7 o 8 minuts amb un crio de 6 o 7 anys fa que es raspallin les dents infinitament millor que no haver fet aquella intervenció de 5 o 6 anys, de 5 o 6 minuts, i que a més s'ho queden per tota la vida. És a dir, que és un exemple maco però tornant a la família, jo ara veig els meus nets raspallant-se les dents i al·lucino pepinos, perquè
s'ho passen pipa i posen interès. I dius, bueno, mira, sort que sa mare va fer el seminari i ho ha utilitzat amb la canalla, no? Això és una mica de broma, però és així, no? S'està treballant molt també en tot el tema d'enregistrament de les entrevistes, la fidelitat de l'entrevista, perquè una cosa complicada és dir, molt bé, jo puc dir, tots hem sentit a vegades gent que diuen que són molt motivacionals i tu penses, mare de Déu, si aquest és motivacional, no? Com la gent que diu, jo sóc molt empàtic, sí. No? Quan et diuen que són empàtics, comences de... Però llavors el que es fa és s'enregistren les entrevistes, es codifiquen i veus quina fidelitat té la intervenció amb l'entrevista motivacional. I aquest és un dels territoris que també s'està treballant molt perquè no és tan fàcil de fer-ho, no? O sigui que, bueno, hi ha diferents àrees que es va treballant en aquest moment. No sé si en l'àmbit judicial hi ha alguna altra experiència innovadora. No us puc dir, us he de confessar que jo ara no estem treballant específicament en el tema de l'entrevista motivacional aplicada a les persones, però sí que hi ha investigació interessant. Jo recordo dos treballs que a mi m'han resultat molt, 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 molt il·luminadors, no? El primer sabem que l'entrevista motivacional s'aplica a molts àmbits, s'ha aplicat a les presons, s'aplica a més de 30 països al món de la probation, presons i demés, però fa poc vaig trobar un estudi que és antic, tindrà 7 o 8 anys, en el que comprova l'eficàcia d'aplicar 4 sessions un cop per setmana d'una hora d'entrevista motivacional a presons, a interns i després mesurar la reincidència, aplicat a Nova Zelanda. I parlo de memòria, per exemple, que els que havien fet l'entrevista motivacional en comparació amb el grup comparable, doncs hi havia una reducció de la reincidència penitenciària, és a dir, tornar a la presó per nous delictes, del 17%. O sigui, no és nou, però sí que és important per nosaltres escoltar això, no? Perquè durant molt temps hem debatut molt sobre si es podia aplicar a les presons o no, i fins i tot a mi m'ha fet dubtar, no? I això em dona molta... I segur que hi ha més estudis d'aquest tipus, però jo vaig trobar aquest de Nova Zelanda que està molt ben treballat. I després hi ha un senyor, un expert, que es diu Arthur Clark, que l'altre dia parlant amb Jesús Martínez em deia, ha de ser família de Superman, no? No era Clark? Sí, però era Clark Kent, no? Bueno, el cas és que aquest senyor porta 20 anys, explica el seu treball, porta 20 anys implementant tècniques d'entrevista motivacional a les presons. Presons i probation. I potser el més innovador que explica aquest treball, el treball és de, sembla, de 2017 o així, el més innovador, almenys per mi, és que ens parla de, diu, amb l'entrevista motivacional, com amb tantes altres coses, moltes vegades ens trobem lost in translation. És a dir, quan volem traduir el que sabem a la praxis, ens perdem. I aquest treball ens parla de la ciència de la implementació. És a dir, com s'ha de fer? Ja saps que hi ha una tècnica, un programa que funciona, un mètode que funciona. Com s'ha de fer perquè això sigui una realitat en una organització tan complexa com les presons, no? I, clar, ara no és moment d'explicar tot el que ell ens diu i tot el que diu la ciència de la implementació, perquè això em va portar a llegir altres coses. Però diu, una cosa que ens diu és si vas directament a formar el personal, no serà suficient. Has de preparar la institució. El primer pas és preparar la institució per a que després tu puguis implementar tot això. I després ell destaca molt la importància de que tota l'estructura, no només els que ho han d'aplicar, tota l'estructura conegui el que estem fent, que els que ho han d'aplicar
tinguin sobreaprenentatge, és a dir, que practiquin i que practiquin, perquè ens diu una cosa que ja sabem, l'entrevista motivacional, a part, és una actitud, és una postura, però també és una habilitat que hem d'aprendre, una habilitat com pot ser doncs, pilotar una avioneta o jugar a pàdel o qualsevol altra habilitat que vulgueu pensar. Llavors, ell ens diu, és molt important acompanyar el procés d'aprenentatge dels professionals amb suport i amb supervisió per assegurar-nos de que acaben dominant aquesta habilitat que no és. No s'aprèn llegint un manual, no? I després l'avaluació també, clar. L'avaluació és molt important. Saber si s'està fent allò que... Per això és interessant aquest estudi que tu comentaves, no? Saber si s'està fent allò que es vol fer i si està donant el resultat que esperem, no? Això és el més interessant que he trobat. A Miami, la Silvina Ar està treballant moltíssim amb els temes d'implementació i, de fet, això que estàs dient em feia pensar en el gran mèrit que has tingut tu promovent des dels càrrecs que tenies tot aquest procés, perquè si no hi ha un recolzament institucional i una aposta institucional i això és absolutament impossible, no? I per tant que en un moment determinat una persona que té uns càrrecs de responsabilitat faci una aposta valenta de transformació, crec que és una cosa que és molt important reconèixer-la, no? I en aquesta línia de la implementació, tots aquests senyors que esteu aquí seríeu el que en les curves d'implementació se'n diu els early adopters, no? Els que primer adopten les noves estratègies, no? I està molt ben estudiat, és a dir, que... I està estudiat que triga temps. És a dir, que en el millor escenari, canvis importants en institucions tan rígides es produeixen en 15, 20 anys, no? Estaríeu entre early adopters o trendsetters, no? Segons com ho posin. Però ara s'està produint a Estats Units, per exemple, una situació que és, des del punt de vista motivacional, paradògica. Als Estats Units el golden standard a presons és l'entrevista motivacional. Per real decret s'ha de ser motivacional. I això, des d'una perspectiva motivacional, no té massa sentit. Els professionals han d'estar formats en entrevista motivacional i han de fer entrevista motivacional. Clar, no és la perspectiva motiva, però és la situació en què s'estan trobant i el Bill Miller se n'enreia molt d'això, però també dona idea de que conforme vas treballant, els resultats són tan evidents que vas ajudant a que es vagi produint un procés en el que primer diuen què fan aquests bojos i al final diuen què fan aquells bojos que encara no han canviat, no? I, bueno, és un procés que vol uns quants anys, no? Amb el que us explicava de Bolívia, no? Amb aquest projecte de nens de carrer, ara, bueno, hem estat col·laborant tot aquest temps i ara ja es diu Voces para Latinoamérica i són 7 països, no? De Sud-amèrica que estan treballant també amb nens de carrer, amb nens sicaris i també en situacions de presó. I és veritat que, clar, estan formant a tots els professionals de les ONGs que treballen amb aquests nens perquè hi ha pràctiques molt heavies i molt dures, eh? I llavors em va trucar aquesta persona que ho porta i em deia, mira, estem fent formació i estan fent volen fer uns postgraus, però fan logoterapia, mindfulness, teràpia racional emotiva. Em diu, tot això ho fem. Deia, però l'eina bàsica de tot és l'entrevista motivacional. No? Tot l'altre ho farem i està molt bé, però el que ens vehicule és l'entrevista motivacional. No? I pensar, clar, a vegades fa això com una llavor i no té consciència de la repercussió que després té a través dels anys. No? I en aquest cas pensar, bueno, no? Un petit seminari que vam fer, no? Que ara tingui aquesta volada ja, no? I que això repercuteixi a tants nens, no? La millora d'aquest tracte, no? De les persones que vosaltres ateneu, una, llavors és més conscient, no? De la importància que té. Ara sentint-vos, la veritat, dona molta esperança, no? Saber que no? I hi ha discursos on es veu que això és el moll de l'os. N'hi ha molts dels que estem aquí que ja ens ho creiem des de fa molt de temps, això, no? I també és cert el que dèieu, que segurament
És quelcom que requereix temps, que no té un efecte directe i immediat i moltes vegades és molt difícil de mesurar, no? Però també amb el que comentàveu, dona la sensació que sí que la EM és, en termes també d'eficàcia de les organitzacions, no? Quelcom que ha de donar resultat, vull dir que és una aposta que... I no sé, Carles, ara que també t'escoltava, volia preguntar, no? Doncs que és cert que la institució penitenciària doncs, ja té molts reptes, hi ha molts problemes de seguretat, també molts problemes de baixes i amb temes de recursos humans. Com de, no? Com s'hauria de consolidar realment aquesta pràctica d'entrevista motivacional amb l'àmbit, no? Execució penal per extensió, no només presons, sinó en quin punt estem o cap a on hem de... No? Bueno, jo crec que és una mica el que explicava abans, no? I el que acabem de dir. Recordo que quan parlàvem, bueno, va ser una idea, no recordo si va ser una idea de Jesús o de Julio, quan parlàvem de l'entrevista motivacional, a mi em va semblar, que per fi, no? Per fi podíem... Per això recordo que feia poc havíem llegit que perquè hi hagi un canvi en una organització ha d'haver una massa crítica que hagi fet aquest canvi i després els demés s'apunten, no? Uh-huh. I que també recordo un vídeo que havia vist i que segurament haureu vist vosaltres, en un espai obert hi ha una de les persones que comença a ballar d'una forma molt extravagant, no? I se'l miren com què fa aquest tio, no? Després s'hi acosta un altre i la gent comença a mirar més. Li acosta un altre i la gent comença a mirar més i al final acaben tots ballant, no? I diu, bueno, els primers que apliquen o que un canvi, al principi sembla que estan fent alguna cosa que no té... que és molt extravagant, però després això es va estenent, no? Llavors, una de les coses importants, i per això ho vam treballar també amb la metodologia de les comunitats de pràctiques, és que pensàvem, anem a intentar fer un procés de canvi des de la base cap amunt i fent una mica de taca d'oli, no? I això seria una de les qüestions importants. Però, clar, ara estem en un moment, a les persones, crec jo, i tothom ho reconeix, un moment de molta preocupació, no? Perquè hi ha la preocupació per els suïcidis, hi ha la preocupació per si ha canviat el perfil de la població, la preocupació per si hi ha moltes conductes violentes dintre de la presó. I la temptació és pensar, no, ja treballarem aquestes coses que són soft i anem a resoldre els grans problemes que són aquests. Però no, a mi no se m'acut una millor solució que no sigui treballar coses com el que estem tractant avui, no? Parlant d'investigació, fa poc vaig veure que cada cop hi ha més estudis que demostren una cosa que és molt interessant per nosaltres. Demostren que quan les persones tenen la percepció de que les autoritats han estat justes, apliquen sancions, però que les sancions són justes, coherents i transparents, estan més disposades a complir les normes fins i tot quan aquesta norma els perjudica. I això cada cop s'està investigant més a les presons i això té un nom que és traduït seria la justícia procedimental. Que el que ve a dir i el que venen a dir els estudis és que en la mesura en què tu apliquis la norma però siguis just, en la mesura en la que la relació sigui clara i respectuosa, en la mesura en què la informació sigui transparent, coses que ens han de sonar a tots, si l'organització funciona d'aquesta manera i les relacions entre el personal i els interns funcionen d'aquesta manera, es redueix la violència i es redueix la reincidència. És a dir, està constatat, hi ha evidència, comença a haver evidència, de que aquestes coses que semblen soft o que semblen secundàries estan en el moll de l'os. Llavors, és molt difícil transformar una institució com són les presons, cap a les presons motivacionals que dèiem abans. Però jo crec que hem de combinar diverses coses. I una és la massa crítica, anar ampliant la massa crítica, i l'altra és
que l'organització estigui convençuda. I per això està bé que fem... Jo crec que per això he vingut jo aquí avui molt motivat, us ho he de confessar. Que l'organització sigui molt conscient de que no estem parlant d'una cosa que és secundària, sinó que estem parlant d'una cosa que és important. I després, estudiar... Jo és un dels objectius que tinc, estudiar la ciència de la implementació. És a dir, ja sabem moltes coses que podem fer amb els interns. El que no sabem tant és com... transformar la institució perquè això és fàcil. I aquest jo crec que és el repte que ens hem de posar per davant els propers anys. Com aterrar-ho, vols dir? Sí, sí. També. Com passa? Com evitar el lost in translation, no? Uh-huh. En medicina, fins i tot es fan... Quan hi ha un descobriment científic, que sabeu que els aplicats als hospitals s'investiga, per exemple... de vegades creen una empresa que, si no m'equivoco, li diuen una spin-off, perquè saben que si no fan aquesta empresa que és per comercialitzar o per establir un protocol que pugui ser aplicat, això es pot perdre, aquest avenç del coneixement. No? I és un dels reptes que jo crec que tenim. Que té la institució i que tenim tots nosaltres, perquè passa per tots nosaltres també. En salut pública, l'exemple paradigmàtic que es posa sempre és el de l'escorbut. L'escorbut, sabeu que els mariners, quan anaven a Amèrica, en morien molts per d'escorbut i no se sabia què tenien, però el temps que es va trigar des de que es va saber que els cítrics, llimones i taronges, simplement embarcar un barco, una galera d'aquelles amb cítrics, els salvava tots. És dramàtic, i era portar llimones i taronges durant 3 mesos. Van ser 100 anys des de que es va descobrir fins que sistemàticament tots els barcos portaven... I es posa com a exemple de pèssima implementació. No? Aquí jo crec que teniu, vist des de fora, teniu un factor que seria, hauria de ser molt favorable, és la pròpia comunitat d'aprenentatge, és a dir, el mateix disseny que us heu donat, de dir, aprenem entre nosaltres, és un disseny que és extraordinàriament potent quan parles d'entrevista motivacional, perquè a l'entrevista motivacional hi t'ensenyes l'usuari. És a dir, si tu et reuneixes uns quants que volen practicar entrevista motivacional i comparteixen experiències, simplement veient les reaccions que hem despertat en l'usuari, som capaços d'aprendre. No cal tenir grans supervisors, no cal, cal fixar-se molt en quina dinàmica d'entrevista es genera, què ha passat aquí que aquest s'ha enfadat, què ha passat aquí que aquest està content, aquí hem progressat, com ho hem fet, aquí no hem progressat. Usuari i fixar-nos en la seva resposta és el millor sistema per aprendre i, per tant, teniu a priori la possibilitat de fer amb molt baix cost un procés que permet millorar els aprenentatges, una barbaritat. No? Per tant, jo us animaria molt a continuar amb la comunitat d'aprenentatge. Molt bé. També des de fora, no? Des del teu àmbit, si se t'acut qualsevol cosa, nosaltres estem oberts a aquests suggeriments, ja ho sabeu. Doncs potser ara sí que m'agradaria, doncs, si us sembla, no? Doncs donar veu al públic, perquè potser arrel del debat s'han generat reflexions, dubtes, alguna pregunta que des d'aquí l'auditori o des d'allà baix ens vulguin traslladar. Sí, des de casa ens demanen la referència exacta del llibre de grups motivacionals del que ha parlat l'Antoni Guany. El que has dit, la família, el llibre que has esmentat sobre l'enfocament sistèmic. L'autor es diu Baruch Levine, L-E-V-I-N-E. Podeu donar-li a la persona el meu correu electrònic, que és agual@centrobonanova.com, que m'escrigui i li enviaré la referència exacta. Ok, gràcies. Allà crec que hi ha una pregunta. Bueno, ¿se escucha? Bueno, yo soy Gemma y soy educadora social. No gaire.
No, no, pósate la prueba. Me llamo Gema y soy educadora social. A ver si sé explicar bien lo que quiero. Que yo creo que el grupo que estamos aquí realmente estamos muy sensibles, ¿no?, al tema, y por eso estamos aquí. Y quizás el encargo sería más motivar a los elementos resistentes, porque prisiones, yo creo que a veces es un sistema muy rígido y que es muy resistente como al cambio, ¿no?, a los elementos que son más innovadores. Y luego, por otra parte, decir que igual a la masa crítica se le debería dar más poder, se debería visibilizar más, ¿no? Pues nuestros compañeros que están haciendo todo este trabajo, pues que fueran más representativos o visibilizarlos más de alguna manera, para que la masa crítica llegara a más sitios y lugares. Gracias, Gema. Esto lo comentaban los compañeros al principio, ¿no? Que la pandemia sí que hizo un poco de parón al respecto, ¿no? Pero el plan era tirar adelante con esto, haciendo este efecto de tacador y que dèiem, ¿no? Doncs d'anar, doncs formar, els que ens vam formar, anar formant, ¿no?, a gent de centres, i a poc a poc anar fent augmentar aquest, no? Com ho has fet anar? Early, què? Com has dit al principi? Els que hi ha... Els primers de tots són els trendsetters. El Després trendsetter. Els early adopters, i a partir d'aquí ja ho agafa tothom. I a partir d'aquí a tothom. Doncs aquesta seria, no?, la idea. Ara, si estem ahí en early adopters, doncs anar passant una mica més enllà. Tant de bo això, no?, sigui una via de tirar endavant per a el que comentaves, no? Més intervencions, Oriol? Sí, jo una mica en la línia del que acaba seguint el fil per aquí, que potser hi ha resistències pròpies del que ha de fer l'entrevista, també. I dic resistències Toni igual deia una altra cosa. Discordants. Però bueno, jo insisteixo en una resistència per corregir-me, sisplau, vale? Pot ser de l'entrevistat, per exemple, una altra vegada m'ha d'entrevistar una persona, un altre cop, quantes vegades... Bé, resistències ja primeres, les primeres. És que a mi em preocupa una mica aquest primer pas, no? Perquè un cop hi ha el vincle, un cop ha engegat el motor, ja tira més endavant. I reticències o resistències del col·lectiu. A veure si ho faig una fotografia desenfocada i portada a l'engròs. De vegades es pot entendre, et pot arribar, que si tens una relació amb l'intern o la interna propera, que com que t'estàs posicionant a favor d'ell. Això que dic segurament alguna vegada ho haureu sentit, que si ets pro, si ets pro intern, això són etiquetes que estan allà i també frenen implementar processos que no van amb si ets pro o si no ets pro, sinó que ets professional, o sigui, no pro. Cap on vaig? Què hi ha d'haver perquè per fer aquest primer pas i rebaixar tots aquests inputs que frenen la implementació? Aquí jo et diria que és un pas complicat, però que tornem a estar... O sigui, jo soc capaç de posar-me davant d'un usuari abocant, valorant les seves capacitats i intentant treballar a partir d'aquí per aconseguir un treball col·laboratiu, generar vincle, no? Però després tinc un company que és un bon professional, però de la vieja escuela, i quan em trobo amb aquell company, el que vull és convèncer-lo. I, per tant, acabo utilitzant les estratègies confrontacionals que ell utilitza normalment. I el desastre està garantit. Per això abans us posava l'exemple d'aquell pare que al cap de 2 anys que jo treballés amb el seu fill em ve i em diu: jo he après molt de vostè.
Tu parlaves del 17%. Un 17% és el que els metanàlisis diuen. No diuen un 17%, diuen l'efecte de l'entrevista motivacional comparat amb els altres és un efecte modest i robust. Un 17% és modest, està bé, està bé, un 20%. Si ens pugen un 17% el sou, tots entendrem que té un impacte rellevant. No és res de l'altre món, no ens farem milionaris, però és robust, és molt consistent. Ho veus sistemàticament. Tu treballa motivacionalment, procura no confrontar-te amb el company que no treballa motivacionalment i al cap d'un temps les coses van caient pel seu propi pes. I aquella persona, si és que també n'hi ha d'aquests vagos de solemnitat que treballen perquè no els hi queda més remei i que són de la llei del mínim esforç, ho seguirà sent, on no farem miracles, però si és un professional que vol fer la seva feina ben feta i que està convençut de que la manera de fer-la és la que està fent, quan vagi veient resultats diferents, s'obriran oportunitats. I no tots, potser un 17%, però això a poc és un canvi molt més consistent que si per decret demà diem ara tothom treballarà motivacionalment, del meu punt de vista. És un tema d'esperança, també, no s'ha de perdre. Un treball de formiga, no? D'un poc a poc. No, és que just estava pensant, jo crec que va ser ahir, aquesta reunió que vam tenir amb l'àmbit escolar, perquè és una mare nostra amb quatre nens amb trastorns conductuals, que l'escola està saturada, però són nens molt difícils, però la mare està fent un bon procés i està col·laborant, i amb el director de l'escola estan xocant, però frontalment, i esperem que nosaltres entreguem els nens de l'escola perquè no molestin allà. Llavors, amb un dels nens, que també té un trastorn obsessiu compulsiu, té molts tics, no? L'any passat el vèiem i estava amb la gorra, que no ens volia mirar i que tenia pànic amb un professor de l'escola. I està bé, però és que tremolava només de pensar i a més era el seu tutor. I llavors és veritat que ha entrat l'equip DIA, que és un equip especialitzat, que hi ha psiquiatre, psicòleg, infermer i educador, que van a casa, van a l'escola, no? Llavors el que ha aconseguit aquest equip, han treballat sobretot amb el tutor, amb el nen, que aquest tutor fes un canvi amb aquest nen, que se'l mirés d'una manera diferent. I això ha sigut espectacular. O sigui que l'altre dia vam veure el nen i estava content, rialle, explicant coses, i dient, però què t'ha passat? I deia, és que el Marc no saps com em tracte ara. I clar, que el Marc el tracti bé vol dir que els altres companys el tracten i el miren diferent i que els altres mestres també. No? I això ho hem aconseguit, amb aquest tutor, no? Que deia, clar, és que és molt potent. Aquest nen el teníem medicat, el teníem tancat a casa i no era un problema del nen. No? Era que el tracte que rebia allà. I ara tenim problemes amb el petit. I ahir vam haver de fer una reunió amb infància, el director, tothom. I el que ens retornaven és que el director, que tot el problema era de la mare i que nosaltres érem pro-mare. No? Això que deies tu, és que el problema és que vosaltres sou pro-mare i el que heu de fer és dir-li a aquesta mare que quan vingui al col·le a mi m'ha de parlar bé i a mi m'ha de tractar bé i això ho heu de posar al cose. No? I és això, vosaltres sou pro-mare. No? I tu deies, aviam, i els professionals som entre tots, no? Potser entre tots hem de decidir com podem ajudar diferent amb aquesta mare. No? Que la mare és la mare, som nosaltres els professionals, no? Que hem de poder dir això. Però és veritat que des de fora t'arriba aquest pro, i jo ahir estava una mica enfadada amb tot això, però és veritat que penses, bueno, si tu no ho entens, el que està passant o com va la relació, no? Pues et surt això, no? Pues aquesta mare és una mare educada, que canviï, però tenim esperança i fe anar fent aquesta feina a poc a poc, no? Que ells també vegin aquests canvis, no? Perquè és que amb aquest nen ha canviat el tutor i el nen és que és un altre. Lo divertit és que ser pro mare estigui mal vist, no? Sí, que ser pro intern estigui... És lo peor. Evidentment, sí. Que has de ser pro intern, no? Bueno, aquest... No. Això és la part de canvi que s'ha d'anar fent. Perquè no? El que esperen és que bronquegem aquesta mare, que li diguem que malament ho està, no? Que s'espera. Se suposa, corregiu-me si m'equivoco,
però la vostra feina és pro-intern. Ja sí. No? Sí, sí, hauria de ser... Per això estem contractats. Treballes per sempre, intern. Però no sempre, no sempre és així. No? No, jo només vull fer un petit incís i dir l'important que estava tendint el Carles com ara també l'Oriol, les dificultats, bueno, el tema de la implementació, no? Sí, sempre hem xocat amb això. O sigui, jo crec que hi ha uns programes genials, molt ben treballats i molt, en fi, molta investigació darrere, moltes experiències, molt... i moltes vegades et trobes que a l'hora d'implementar un programa, no sé si dir-li reticències o desconfiances o coses que no tenen res a veure ni... No? I que xoques contra això, contra una realitat que costa molt, no? de modificar, i igual resulta que hi ha la primera peça, que és l'entrevista motivacional, o el que deia el Carles, els centres motivacionals o les directrius motivacionals, no? O sigui que també seria digne de treball, no? I és que sempre xocava amb això, no? O sigui, la dificultat d'implementar, o sigui, una cosa que en principi bueno, està funcionant i té molt de sentit per treballar en l'àmbit en què estem treballant, per lo que sigui s'acaba desfent, no? I moltes vegades no, perquè la gent, no sé si m'estic explicant massa bé, no? O sigui, per exemple, el tema de l'entrevista motivacional no és la primera vegada, no? Que s'intenta tirar endavant això en aquest àmbit, no? Sigui per el que sigui, acaba, no sé si la paraula és fracassar, però acaba que no s'acaba fent, no? Et puc, el que en diria... Bueno, jo només vull dir això, la dificultat de que realment és digna d'estudi, d'investigació, com el contava la Maria, de com podem realment... una cosa que sabem que funciona, que està bé i que podria ser en pro del treball, no? Que fem ara, per exemple, a presons, com podem tirar endavant aquest repte, no? Com podem realment fer aquesta difusió? Com podem que realment això respiri en la nostra feina al dia a dia, no? Sense que ho visquin com una directriu, no? Diuen, és que ara toca fer això. És com, bueno, és que sempre estem amb el problema de sempre, o sigui, quina és la necessitat de l'organització, quina és la necessitat dels treballadors, quina és la necessitat dels usuaris, bueno, i com conjugues tot això. No m'enrotllo més. No, però sí, m'encantava quan ho deies, perquè si fem servir una tècnica motivacional, que és el reenmarcar, diríem, això que estàs explicant, si no ho dius d'una institució i ho dius d'un usuari que està tenint un problema d'alcohol, que deixa de veure, que després recau, però que després torna a deixar de veure. Entens que aquestes anades i vingudes són part d'un procés, no? Uh-huh. I segurament dins de la pròpia institució hem d'entendre també que és un procés, que no és fàcil, que en els nostres usuaris no els hi és fàcil canviar, a nosaltres no ens és fàcil canviar, a la institució no li és fàcil canviar, i que llavors hem de, per una banda, tenir aquesta mirada llarga, no? I per una altra banda, cuidar el que tenim, valorar el que tenim i valorar també aquelles coses bones que tenim en la institució i aprofitables que tenim en tot el col·lectiu professional que hi ha. Quan jo estava fent formació amb vosaltres temps enrere, vaig descobrir una cosa que no coneixia en absolut, que és el PIT. Ara ja sé que és el Programa Individualitzat de Tractament. I em va semblar una cosa supermotivacional, que pot ser supermotivacional o que pot ser superburocràtica. Uh-huh. Seria un exemple d'una eina que segons com la facis servir i segons com la institució vulgui que la facis servir. És a dir, tens un nivell de complexitat aquí molt gran, no? I el procés de canvi vol dir anar tocant totes aquestes tecles, no? I no és fàcil. No és fàcil. Jo us estava mirant ara i estava pensant, són moltes coses les que s'haurien de fer, i és un procés llarg, serà un procés llarg. No, lamentablement no és com instal·lar un software en un ordinador, no? Però
sí que hi ha una cosa que està en mans de tots els que estem aquí, que és aplica l'entrevista motivacional i professionalment anirà millor. És a dir, costarà d'aprendre una mica, clar que sí, hi haurà vegades que no et funcionarà, però totes les treballadores socials que pot haver aquí, psicòlegues, educadores socials o educadors socials, juristes, apliqueu l'entrevista motivacional, no us preocupeu massa de la resta i mira, i si no aconseguim res més, com a mínim tindrem un grup que professionalment està millor. És a dir, perquè si us funciona, la vostra feina us anirà millor i estareu millor a la feina. Després hi ha altres coses. Jo penso que hem de... L'organització ha d'entendre que aquestes coses que no són lo immediat, que no són lo urgent, són coses molt importants, perquè quan has treballat tants anys a la institució, de vegades tens la impressió de que és com el mite de Sísifo, no? No sabeu que era aquell senyor que anava arrossegant una roca molt gran, la pujava i quan ja la tenia posada dalt de la muntanya li tornava a caure i començava un altre cop. Doncs moltes vegades, per voler resoldre les coses urgents, estem donant voltes i sempre no avancem, no? Mirem cap al futur i mirem també, no dic que sigui l'únic, però mirem de fer aquestes coses amb aquest estil de massa crítica, de primer començo per mi. I també jo crec que una de les coses que ens ha faltat, i aquí faig autocrítica jo el primer, és escoltar més els que es resisteixen, o perquè ja hem dit que la resistència no és un bon element d'anàlisi, els que estan ambivalents, podríem dir, potser, els professionals que els sembla tan malament allò de l'intern, no? Jo diria que no és pro, és pro a favor de l'intern, en contra del delicte i a favor de prevenir víctimes, victimització. I això és fàcil que ho entengui tothom. Llavors, estàs ajudant una persona, però estàs ajudant a moltes altres. Llavors, ens ha faltat potser escoltar a totes aquestes persones que no són pro-inter, sinó més aviat són hostils cap a l'inter i cap als que se suposa que són pro-inter, no? Perquè, pues, sembla que ho deies tu, hi ha molta part del personal de les persones que està patint i que no ha trobat la forma de resoldre aquest patiment i que no és gens fàcil, no? Llavors, potser no hem de confrontar tant com hem confrontat. Sí, pensem això que deies tu ara, Toni, i és veritat, perquè a vegades els demanem a les famílies o als interns que canviïn quan res del seu entorn els acompanya, no? Que a nosaltres ens sembla superfàcil, no? Que canvi, diu, nosaltres parlem de la institució i ells parlen de la família, de la seva vida, de la seva història, no? I amb tots aquests inconvenients, nosaltres tenim molt clar que ha de canviar i pot canviar, no? I penso que és veritat, jo tinc també tota la institució i, a més, no? El que hem de justificar i el que hem de fer, però és veritat que jo quan estic amb la persona davant ningú em diu el que li he de dir, com li he de dir, com aprofitem aquella estona, no? Jo penso que en això sí que ens hem de centrar, en el que tu pots fer quan tens aquella persona al davant. Exacte, no? La teva petita parcel·la, no? Clar, i a mi aquí ningú em ve a supervisar què dic i què faig en una entrevista, eh? Jo tinc un document que és el COSE, que el llegeixes i són 5 pàgines amb els indicadors i el desemparament. És que no ho entenc ni jo, que dic, vale, doncs això s'ha de fer, el fa i el penjo al Sínia i ja està. Llavors agafem el full del pla de canvi i li diem, vinga, quines raons tens per canviar? Com ho vols fer? No? I l'altre dia que li vam fer amb una noia que ens estem plantejant, un desemparament, però al final del pla de canvi està tan contenta que l'havia fet ella, que eren les seves raons, diu, és que esto me lo pongo en la nevera, no? Però perquè era el seu full del pla de canvi, ho havia dit ella, havia posat ella els objectius i està entusiasmada. I l'altre dia li deia, ara farem un exercici de valors. En sèrio? Que xulo! I esto de què va? No? Bueno, i dius, pues això sí que depèn de mi, no depèn de ningú més, no? I és veritat que a vegades, si no, les famílies elles es poden dir, bueno, però no tinc diners, no tinc ningú que m'ajudi, no? I realment, moltes vegades és així, no? Nosaltres li estem dient, tot i així, canvia, millora, fes coses, no? Però clar, nosaltres estem amb aquella persona i aquí sí que no intervé ningú més, eh? Total. I les institucions canvien, és a dir, jo us puc... pot semblar que canvien a velocitat de transatlàntic, lògicament, és a dir, no...
Però jo us puc explicar l'experiència viscuda en primera persona al Clínic. El Clínic era un hospital governat pels serveis. El servei de radiologia mana radiologia. El de analítiques, el de laboratori, mana laboratori. El de medicina interna, mana medicina interna. Fins i tot hi havia tres càtedres de medicina interna. El 2007-2008 es va posar en marxa el projecte Prisma. L'hospital s'ha de centrar en l'usuari. I això què significa? Significa que quan jo vaig al traumatòleg perquè m'he trencat la cama, abans em veia el traumatòleg i em demanava una radiografia. Me n'havia d'anar a radiografia, que em donessin hora, em feien l'hora al cap d'una radiografia al cap d'una setmana i després demana hora amb el traumatòleg, perquè és un servei diferent, que et vegi la radiografia. Ara, el servei de traumatologia té un aparell de raig X. Vas a veure el traumatòleg, espera't un moment que et farem la radiografia. Què significa això? Que és més complexa pels serveis. És a dir, el servei de radiologia no els té tots allà que puguin esmorzar junts. Estan repartits. Però pel pacient arriba, pim, pam, pum, i se'n va. I és evidentment molt més eficient. I us ho poso com un exemple, que segur que si seguim treballant amb sentit comú i donant un millor servei i, per tant, amb millors resultats, això acaba comportant que tard o d'hora les institucions van evolucionant. El Clínic només té 7.000 treballadors, Justícia en deu tenir uns quants més i entenc que és una institució que segur que té, és un transatlàntic més gran, però les coses canvien. No? I si no, passegeu avui per la Diagonal, que la teniu aquí al costat, i mireu quantes botigues hi ha que hi eren fa 20 anys. És increïble. Sovint ens queixem de que la gent no canvia, però el més constant és el canvi. Veig que també hi ha una pregunta per aquí, del públic. Jo volia plantejar una pregunta que he donat una mica de resposta ja, però si la faig igualment, per si voleu afegir alguna cosa. Estem parlant de la relació entre la persona interna i la persona professional, però jo us volia plantejar com es pot establir una relació professional, una relació motivacional, quan el professional té discrepàncies o li costa acceptar certs criteris que venen donats per la institució, no? A vegades hi ha criteris amb els quals tu no t'acabes de trobar còmode o no estàs d'acord, però et venen des de dalt i encara que tu tinguis el teu petit espai, doncs els has de poder portar a terme, no? I com estableixes una motivació allà quan tu no estàs d'acord amb aquests criteris? És una bona pregunta aquesta, eh? Jo, lo primer que se m'acut és que els nostres usuaris sempre tenen la possibilitat de fer-nos cas o de no fer-nos cas. No? Nosaltres, com a cultura, estem molt aferrats a les nostres feines. Hi ha cultures en les que la gent canvia de feina molt més i és molt higiènic pensar que si vols pots anar-te. Això és un dels elements que per mi m'ajuden molt a dir si em quedo és perquè em dóna la gana, no perquè no tingui més remei. No? I després hi ha un altre element aquí, que és que si hi ha coses que jo les veig que no tenen sentit, jo sóc un professional i la meva obligació és defensar que no tenen sentit. No callar, queixar-me mentre es prenc el cafè, sinó queixar-me de la manera que allò pot tenir una mínima rellevància. I finalment, com deia la Meritxell, quan jo estic davant de l'usuari, mira, et posaré un exemple que és absolutament tonto, però que crec que en aquest moment, a la meva consulta privada, com que és un centre mèdic, s'ha de portar mascareta. Jo cada vegada que entro un pacient al meu despatx els hi dic, jo crec que és una tonteria portar mascareta, la llei ens diu que la portem. Si vostè vol que la portarem. Si prefereix que no la portem, no la portem. No portem mascareta, estem incomplint la llei i jo em quedo tan ample. I a vegades també forma part de ser un bon professional quedar-te tan ample quan incompleixes alguna cosa que no té cap sentit. No? I
i el primer és reconèixer-ho i dir-ho, no? És aquesta sinceritat i mira, hi ha aquestes normes que a mi tampoc em semblen correctes, però no les podem negociar, no? Això és així, no? Vull dir, és reconèixer el que hi ha, no? I a vegades dir, pues, a mi això tampoc, no? Jo potser ho faria diferent, però en aquests moments això no ho podem negociar, no? Hi ha altres coses que sí, però això és així, encara que potser no hi veiem el sentit, no? Estic d'acord amb vosaltres en moltes coses, però deixeu-me que complementi també, sobretot des de l'altre punt de vista, no? Que fa dos dies em tocava estar allà. No? Home, jo crec que hi ha un marge de dis-li de llibertat, o com vulguis, del professional a l'hora de com fer les coses, però és un marge. Hem de ser capaços de separar el que és la mascareta en una entrevista del que és el prisma, per exemple, no? Que són coses que són per tota la institució. No? I de vegades, pues a mi, quan feia la feina que feia abans, em quedava amb les ganes de dir a tothom, penseu que per separat tenim molt poca força. Si treballem tots i totes de la mateixa manera, podem tenir un impacte molt gran. I això ho vaig veure jo quan, fa molts anys que vaig començar a treballar a les presons, quan començava a treballar de psicòleg, a les presons el model era diferent. El model era la presó funcionava com funcionava i el psicòleg tenia el seu espai, que se suposa que havíem el psicòleg amb una entrevista o poca cosa més que feia amb els interns, havia de fer d'ell una persona amb la capacitat i la intenció de viure respectant la llei penal. Jo, una de les primeres coses que vaig aprendre és que jo sol com a psicòleg jo no podia canviar ningú, que si no canviàvem la institució i la institució no treballava de forma coherent, no avançaríem, no aconseguiríem l'objectiu. I de fet, em vaig trobar fa poc amb un psicòleg que havia treballat de les persones d'Itàlia. Diu, com us admiro els protocols que teniu comuns. Quan ho comparo amb la situació de les persones d'Itàlia, en la que cada despatx de cada psicòleg és un món aïllat de la resta i que cadascú fa el que vol. I diu, és admirable, m'encantaria treballar aquí amb vosaltres. I jo li deia, pues hi ha molts que els conec, a molts que els agradaria anar a treballar a Itàlia, també. No sé, però també m'he trobat, creieu-me, treballant com a professional de base, que m'han arribat directrius que no estic d'acord o que no entenc. No? Pues jo penso que és el que deies tu, Toni. No? Jo com a professional tinc també l'obligació de pujar cap amunt el debat i de dir i d'explicar per què a mi no m'està funcionant això. I de vegades això ajudarà a millorar la praxis i d'altres vegades jo entendré coses que no havia entès de què és el que se m'està demanant. No? Però jo, de vegades, quan m'he trobat en aquesta situació, he pensat com ho puc fer jo perquè això funcioni i quines adaptacions he de fer o com ho puc convèncer perquè això es millori. El que no puc fer és, si a mi em diuen treballa amb aquest model, jo treballo amb el model totalment diferent. Si a l'Hospital Clínic haguessin dit apliquem el prisma, el model o com li digueu, i hi ha un grup de radiòlegs que es queden allà trinxerat, doncs allò hagués fet molt soroll, no? I segurament ja va haver molts professionals que van pensar però això és un desgavell, fins que han passat uns anys que s'ha vist que funciona. Sí, hi ha una part... Toni, que l'hospital sempre deia, heu d'investigar, hem de fer estudis, que jo pensava, que pesat. No? I ara penso, mira quanta raó que tenia. Perquè amb això que tu deies, no? Que t'havies trobat amb aquests interns, no? Anys més tard, a la presó, nosaltres, clar, quan portem famílies, no? Que portes d'adolescent, després de mare, i dius, què estem fent, no? Tants anys, tants professionals intervenint, vam dir, clar, nosaltres també tenim una visió molt sesgada d'aquests xavals, i vam dir, fem un estudi amb xavals resilients que hagin sortit del sistema, no? Que és el que els ha ajudat realment a canviar. I llavors vam fer un estudi, vam fer un grup amb aquests xavals, primer per dues coses, perquè fessin una crítica del sistema, i això ens va portar algun problema perquè no tothom tenia ganes de que fessin una crítica del sistema, i després que és el que els havia ajudat a canviar més.
primer, el que els havia ajudat a canviar i a sortir del sistema sempre era algun educador del centre en concret, una persona. Uh-huh. Sí? Això sortia com a el que els havia ajudat a sortir i a fer el canvi. I després la crítica del sistema va ser molt extensa, però és veritat que vam fer un article, vam publicar i hi havia protocols que tota la vida s'estaven fent a centres d'acollida, que tu des de fora deies, quina animalada, com pot ser? Però tu et queixaves, doncs ningú feia cas, no? Però un cop ho publiquem i t'he sentit, doncs aquest protocol ha canviat, no? Mm-hmm. I llavors dic, clar, és que el Toni tenia raó. Veus però... com a vegades sembres i al cap de 20 exacte. Anys arriba. Fas i deies, però aquest protocol que era com inamovible del centre d'acollida d'entrada, que era una animalada, i tots veiem que era una animalada, però com que està el protocol, però ho publiques i t'escolten d'una altra manera i ho validen, i llavors total. hi ha canvis. Molt bé, molts reptes, no? Moltes sí. reflexions, molta transformació. En principi, al cap i a la fi hauria de ser tot reflexa, no? De la complexitat i el constant canvi que ens trobem en el nostre àmbit professional. Se'ns acaba el temps. Entenc que donarem aquí, si us sembla bé, per acabar la taula. Moltíssimes gràcies a vosaltres tres per haver acceptat la invitació. Vull reiterar-ho. Gràcies també al Departament i al CFG per facilitar-nos també tota la logística de l'organització de la jornada. Gràcies a tothom que ens heu estat veient, escoltant aquí avui present i allà a casa. Moltes gràcies i que tingueu molt bon dia.